Ràdio Ciutat de Tarragona. Ràdio Ciutat de Castells. Què tal? Com estem? La Diada del Mercadal amb quatre castells de gamma extra és ja història. Queden alguns titulars, els castellers de Vilafranca, que estrenaven el 5 de 9, la vella que deixava encarregats els dos gamma extra que portava, el 4 amb el Pilar i el 2 de Buinet, els capgrossos, que despertaven admiració per la qualitat dels seus castells, que van fer la tripleta, la jove que va aprofitar per agafar energia i confiança de cara a la Fira de Santa Teresa al Vendrell, signant també la tripleta i un nou Pilar de 6, i els xiquets de Reus. Xiquets de Reus, dos segons, els dos segons que separen la glòria de l'infern. Dues passes de l'enxaneta, les que els van faltar per fer-li l'aleta al 3 de 9. Dues passes, dos segons, que separen l'eufòria de la màxima decepció, i a veure si el que queda de temporada permet tornar-ho a intentar. El que queda de temporada, pròxima cita, Fira de Santa Teresa, el Vendrell, amb la jove, les joves i els nens. Serà diumenge que ve i la cosa promet. Veurem fins on voldran arriscar les dues joves i veurem quin és el límit que buscaran els nens del Vendrell. Octubre és l'hora de la veritat per moltes colles i l'hora del comiat per altres colles, i de tot plegat en volem parlar avui a Ràdio Ciutat de Castells. Nosaltres ja som a plaça, comencem. Ràdio Ciutat de Castells. Aquest programa, com saben, compta amb el suport del projecte Castells de Ciència de la Universitat Rovira i Virgili, projecte que relaciona la ciència amb els castells i relaciona les diferents branques de la ciència. La química, per exemple, que és la que ha permès disposar d'un eficaç casc de canalla. Les matemàtiques, que ens permeten calcular la dificultat dels castells. O la física, que permet calcular les forces que intervenen en un 3 de 10 amb folre i manilles. I només són alguns exemples. N'hi ha més que podeu descobrir a la pàgina web castellsdeciència.urb.cat, que no és altra cosa que un aparador de l'estudi dels castells a la Universitat Rovira i Virgili. Saludem els nostres convidats avui. Jordi Risa, cap de colla dels Nens del Vendrell. Benvingut, bona tarda. Bona tarda. I també Lluís Montfort, president dels Xiquets del Serrallo. Benvingut. Hola, bona tarda. Bona tarda. Escolteu, deixeu-me que us demani una reflexió abans d'entrar a fons en matèria. La Diada Blava al Serrallo, el castell està previst per diumenge que ve a la Fira de Santa Teresa del Vendrell, i és una reflexió que us demano a partir del que vam viure el dissabte passat al Mercadal de Reus, i en relació a dues colles en concret, i a partir d'un article que Santi Terraza publica avui a la revista Castells. La colla vella sortia de plaça punts del concurs en mà amb l'actuació més valuosa. Si allò hagués estat un concurs, l'hagués guanyat la colla vella. Però qui va sortir més content probablement van ser els castellers de Vilafranca. La vella, recordem, va carregar el 4 amb el Pilar i el 2 de 8 sense forra. Els de Vilafranca, en canvi, van descarregar el 5 de 9, que estrenaven, era el primer de la temporada, i també el 2 de 9. En aquest cas, el segon intent, el primer, es va desmuntar. No ho sé, Jordi Risa, què s'ha acut? Jo el primer és que en totes les diades crec que els punts només tenen sentit quan parlem de concurs. Quan no parlem de concurs sempre va bé, i totes les places, que si punts amunt, punts avall, però jo crec que no s'haurien de tindre tant en compte a les diades. En quant a la pregunta, jo em mullo, jo crec, jo si fos un dels dos cap de colla, jo també seria de Vilafranca, que sortiria més content per fer tota la feina, per descarregar els tres castells. És veritat que carregar una torre de 8 sense folre és molt difícil, això és evident, però jo, com a cap de colla, sortiria més content d'haver descarregat tres castells i d'haver fet la feina ben feta. Que no vol dir que carregar castells estigui malament, però sortiria més satisfet. Queden a mitges, està clar. Lluís. Bé, jo estaria una miqueta amb la línia del Jordi, no? De quan surts de plaça amb tot descarregat, doncs a vegades es descanta i tot, no? I és un motiu d'alegria. Clar, l'esperit competitiu que tenen aquestes colles tan grans i el no poder haver assolit els castells descarregats, crec que com a cap de colla també marxes amb el cap cop, no? Per no poder haver fet el que pensaves fer i que pensaries que ho faries. Del fet, és allò que es diu a vegades, no? Per saber qui ha guanyat, entre cometes, només cal mirar les cares de les pinyes al final de l'actuació, i em sembla que les cares reflectien bastant bé, sí, la sensació aquesta. Has parlat de dues colles grans, però Capgrossos de Mataró també van sortir enormement contents de fer la primera tripleta amb tot descarregat i no eren... Sembla que t'has quedat curt. Enormement contents, et quedes curt. Vaig a dir que al final, quan marxes de plaça amb tot descarregat, pots sortir satisfet. També és veritat que la
torre de 8 de la Vella se'ls va caure, s'hagués pogut defensar, segurament a l'assaig l'han treballat molt bé, potser un accident, era la segona, si no m'equivoco, de carregada. Bueno, em vaig amb una sensació també agredolça, no? De ho has tingut a prop i no has pogut descarregar. Però jo la satisfacció també, com el Lluís, de sortir de plaça satisfet, no me la treu ningú. El 2 de 8 el Castell, en fi, deien la bèstia indomable, durant un temps era el Castell dels fets més puntuat a la taula de puntuacions al concurs de Castells, i realment, en fi, cada vegada que en una plaça pugen els segons, es fa aquell silenci respectuós, no? Que la gent és molt conscient de la dificultat que té aquest Castell. Fixa't que l'havien assajat sencer a la xarxa, a l'assaig, dimecres i divendres anteriors a aquesta diada. I en canvi, arriben a plaça i cau. Quina diferència entre el que es fa a l'assaig i el que es fa a la plaça? Bueno, jo també els hi passava ja per sort, per història, amb el Pilar de Sis de Moixigangues d'Igualada, que n'havien fet 20? 31. 31. O sigui, al final també fa ràbia, no? De no poder demostrar a plaça tota la feina que has fet a l'assaig. Sí, sí. Això, no? La diferència entre l'assaig i la plaça. En fi, reflexions a partir del que es va viure al Mercadal. Lluís Montfort, diada blava organitzada pels Xiquets del Serrallo, s'acosta al punt i final de la temporada, encara queda l'actuació de Lleida, si no vaig errat. Esteu contents de com ha anat tot el Serrallo? Sí, estem contents. A veure, jo valoracions tècniques no te les podria concretar molt, seria més el cap de colla, però bueno, hem tingut xerrades amb ell i està content de com ha anat la temporada. Està content. Mm-hmm. Podríem haver fet més? Sí, però no s'han donat les circumstàncies perquè fossin baixes de castellers, perquè en concret amb una malaltia ens van redarir un 2 de 7 i el 3 de 8, i bé, sempre són aquests condicionants que com a colla petita doncs anem espitjant, i bueno, però bueno, jo crec que l'any que ve ja tenim una bona base per tornar-hi. Bon nivell de castells de 7, tant del Serrallo, no sé si estaràs d'acord amb mi, com també dels castellers d'Altafulla. Ostres, jo amb Altafulla la veritat que em vaig quedar parat, ja no perquè sabia que estaven fent una gran temporada i portaven el 5 de 7 que ja l'havien fet a casa, però és el que diem sempre, colles petites, quan surts de casa, tirar aquests castells tan grans per nosaltres és una alegria, i a mi em va alegrar molt per ells, vull dir, ens van felicitar perquè van fer una diada molt, molt bona. Sí, sí. Si mirem la temporada del Serrallo, jo crec que hi ha una dada significativa. Fins ara, comptant la diada blava i pendents d'aquesta última actuació de Lleida, els Xiquets del Serrallo han fet 145 castells, d'aquests 130 han quedat en descarregats, carregat només un, que és el 4 de 7 amb el Pilar. Dos intents, un és el 2 de 7 de Santa Tecla i l'altre és anecdòtic, és un Pilar de 5, i 12 intents desmuntats. Clar, d'aquestes dades, una conclusió és que heu caigut molt poc, tot i que la caiguda de Santa Tecla, déu-n'hi-do. Sí, hem caigut poc, perquè recordo que la primera caiguda, el 4 amb el Pilar, va ser a Vilaseca, i bé, va ser pràcticament perquè l'estrenàvem aquell dia i l'enxaneta crec que no l'havia fet mai i va dubtar a l'hora de baixar, de sortir, però vull dir que el teníem. Veritat que és el 2 de 7 de la Tecla, doncs que bueno, que sí, que caiem, i bueno, i amb un 2 de 7 doncs de vegades la caiguda és molt lletja. Tot i que bé, a les 2 hores estaven tots sals i estables a casa, però bueno, que també han quedat tocats per diades futures i ja no han pogut comptar amb ells per la diada blava. Però bé, estem tots bé i contents i amb ganes de tornar a fer, tot i que aquest any no crec que ja no serà. Clar, el sostre de la temporada, el 2 de 7, que va ser el de Sant Magí, que vau fer vibrar tota la plaça de les Cols, però heu assajat més coses. Sí. Que teniu ganes que arribin. Sí. Recordo que el cap de colla en aquest mateix programa ens deia: nosaltres volem ser colla de 8. Sí, sí, hem posat el 3 de 8 a... hem posat el 3 de 8 net fins a Cotxador, l'hem pujat damunt de la pinya i hem ficat a Cotxador, però sempre ens ha faltat aquell petit passet per d'allò, i amb molta coherència el cap de colla diu: si no el fem a l'assaig, doncs no el farem a plaça. Munició per la temporada que ve.
no? Munició per la temporada que ve. Home, jo crec que sí. Jo crec que sí, està molt il·lusionat i el recolzarem amb el que faci falta, això està claríssim. Castells a banda, xiquets al Serrallo de l'any, diguem-ne, l'aspecte social de la colla, com qualifica la temporada el president? Hem fet un canvi important amb tot el que seria el context social, no?, de la colla. Ara estem assajant 110-120 persones de mitja, quan els darrers anys estàvem 80 i 85, algun divendres allò que la gent s'animava, 90... Doncs aquest any hem estat una mitja de 110-120 persones, els divendres hem arribat a rascar 125, la diada de Sant Magí entre camises... No, de Santa Tecla entre camises que ens van acompanyar velles, que venen poc, i gent que ens havien de recolzar, vam ser 196 persones. I amb això, el cap de colla ja ho va dir entrant a plaça. Nois, avui ja podeu estar contents que hem fet una gran diada. Això abans d'entrar a plaça. Perquè reunir per nosaltres 196 persones, que no ho fèiem des d'algun concurs, però... És complicat i llavors estem molt contents i crec que la base és sòlida i l'any que ve hi continuarem. El president dels xiquets del Serrallo, el Lluís Montfort, és dels habituals a les places on actuen altres colles de grans diades. Dit d'una altra manera, seràs al Vendrell diumenge? Pues no ho descarto, no ho descarto perquè és una diada espectacular i on la jove per arrels amb la plaça va a tope amb la jove tenim una gran relació, jo tinc moltes amistats i no ho descarto anar-hi, no ho descarto. Jordi Risa, el Lluís Montfort diu que no ho descarta, dona-li arguments per acabar-lo de convèncer. Bueno, Plaça Vella és Plaça Vella i jo crec que veurem games extras, tornarem a veure una bona actuació dels Nens del Vendrell, jo crec que també diuen que és la millor plaça per fer castells, doncs no tens cap excusa per no venir. Doncs vinga, allà hi serem. Allà hi serem. Ja està, veus? Si tenia algun dubte, ja el Jordi me l'ha tret. Aquest programa ja ha aconseguit alguna cosa, ja està bé. Nens del Vendrell, mirem dades també. Tots els castells descarregats, 148 en total, i només el 3 de 8 que vau intentar presentar no es va quedar encarregat. I anotem també un intent desmuntant de 5 de 7, deixem-ho amb anècdota. En total, a més, 6 4 de 8... És una bona carta de presentació de cara a Santa Teresa? Sí, no, potser seré molt dur primer amb mi mateix. Jo crec que no hem complert els objectius. No és que siguessin ambiciosos, però si venim de la temporada del 2022 ens havíem plantejat ambiciosament arribar a mitja temporada amb la clàssica. És veritat, i no pot servir com a excusa de que la caiguda del 3 de 8 de Santa Anna ens va trastocar tota la temporada. Tampoc hem sabut donar-li la volta. No obstant això, hem sigut capaços de fer un 4 de 8 amb 160 camises a Mataró. Diria, si no és el més llunyà, és el segon més llunyà que ha fet la colla en la seva història, en quasi els 100 anys d'història. Hem passat el 4 de 8 allà on hem pogut i ens queda l'espineta de la Torre de Set, que, bueno, que no l'hem pogut sovintejar tant per el que deia també el company de Serrallo, que al final és una estructura molt tècnica. Jo la considero un castell de 8. Considero que és el primer pas per ser colla de 8, o sigui, van per bon camí els companys, i és un castell molt difícil. I el 3 de 8, i també hem treballat altres estructures a l'assaig que tampoc podran arribar aquest diumenge. Clar, ara en parlarem més concret de diumenge. Per la gent que us segueix poc, els anys 15, 16, 17, els Nens del Vendrell fèieu amb regularitat el 3 de 9, el 4 de 9... Bueno, el castell de 9 amb regularitat, o sigui, bueno, regularitat. Gama d'alta de 8, sí, la Torre de 8, el 5 de 8... Però en tot cas havíeu fet durant 3 temporades castell de 9 i més d'una vegada. Aquests castells desapareixen el 2018, clar, com s'explica aquesta evolució? Bueno, al final sempre ho diem a la colla, arribar a ser colla de 9... Sí, es treballa molt bé. No és un treball que es va iniciar el 2014, jo crec que és un treball que es va iniciar el 2012, 2013. Totes aquestes temporades es va treballar molt bé i al final va ser la conseqüència d'aquest treball arribar al castell de nou. Arribar va ser bé, amb 10 anys es va poder arribar. Mantenir-se és el difícil. És el que parlem sempre, volum social de camises, assajar aquests castells requereixen 200 persones a l'assaig, la gent, el compromís també crema molt i, bueno... una petita davallada, la pandèmia no ens ha ajudat res. Jo no m'agraden les excuses, però bueno, no estem al 2016 ni al 2017. I el creixement com us el plantegeu?
Bueno, jo crec que l'any que ve toca seguir la combinació que hem fet aquest any d'introduir moltíssima gent jove. Crec que demà fem entrega de camises, crec que arribaré a les 80 camises entregades en 2 anys. Claro. O sigui, això està molt bé, però aquestes 80 camises s'han de barrejar amb les camises velles, les hem de trobar de l'armari, han de tornar al local. L'any passat, l'última diada, eren prop de 200 a Sant Zacarias, per ser una diada festiva, arribar a quasi 200 camises és motiu d'orgull, i ja s'ha de fer aquesta barreja de la gent nova que ha entrat a la colla amb la gent que torni a vindre a viure els castells al Vendrell, perquè els castells de nou ja els hem fet i els podem tornar a fer. A veure, parlem del diumenge, parlem de la diada de la Fira de Santa Teresa, objectius dels nens. Bueno, és molt clar, a la colla ho saben, vam intentar treballar estructures diferents com el 9 o el 7 de 8, no arribaran. El programa és molt clar, és 4 de 8, torre de 7, 7 de 7. 3 de 8, renuncieu. Totalment descartat. Ens ha passat molt de factura la caiguda del 3 de Santa Anna. No hem pogut recuperar certes peces delicades. El 3 i la torre són molt delicades. A la torre sí que hem pogut treure un pom nou. Serà la quarta torre amb la quarta alineació diferent, que això també considerem que té molt de mèrit. O sigui, fer 4 torres amb alineacions diferents és bastant complicat, però el 3 no hem pogut arribar per la regularitat, compromís de tronc, canalla de primer any, que el 3 és un castell complicat. No arribem, jo prefereixo ser, bueno, posar una mica el fre ara, i l'any que ve qui agafi la colla, doncs que tiri damunt. No tens intenció de continuar? No, o sigui, jo acabo mandat i torno a baixos. Què esperes de les altres colles? Recordem, colla jove Xiquets de Valls, colla jove Xiquets de Tarragona. Sí, jo crec que per les dues colles, tant per les joves com per la jove, és una plaça molt estimada per les dues. No podria dir per quina més, potser una miqueta més per la jove de Tarragona. A mi m'agradaria veure un 5 de 9 de color lila, o sigui, estaria encantadíssim, tenim boníssima relació com Serrallo amb Joa de Tarragona, i algun castell amb manilles de les joves també estaria molt bé, per què no? Castell amb manilles, per exemple, al final de l'actuació, per exemple? Sí, per tancar l'actuació, tot descarregat, descarregar un pilar de 8, per mi seria tot un honor, per mi i per la gent del Vendrell i del Baix Penedès, que entén molt de castells i saben que les dues colles venen a tope, a màxims. Sí, clar, la situació és diferent, de fet, de les dues colles. Una, es pot dir que tanca temporada el Vendrell, i l'altre, ostres, atenció, perquè la setmana següent té la seva gran diada. És Santa Úrsula, però jo crec que no especulen. La jove, es coneixen també el Vendrell, si la jove també li fa un gama extra, bueno, jo crec que l'esperit competitiu, no, que diem sempre, potser afloreix i, bueno, jo no crec que la jove hagi vingut mai al Vendrell a fer banc de proves de Santa Úrsula. Jo crec que és una plaça que estimen molt, crec que van fer la primera torre de Nofre Manilles. Sí, se l'estimen molt la plaça vella, jo crec que vindran. Lluís Montfort, t'ha convençut o no? Creus que hi ha prou elements per anar al Vendrell? Jo és que tinc la meva opinió, que no sé si és la vàlida o no, però bueno, nens del Vendrell, que assoleixin el que volen fer, perquè si assoleixen el que volen fer ja és un gran què, tant de bo. La jove sí que, bueno, tinc inputs de que volen tirar el 5 de 9, bueno, que volen, això jo... Però clar, això és... Hem de dir allò, depèn molt dels assajos d'aquesta setmana. A peu de carrer, no? A peu de carrer, un castellà m'ha dit, no, 5 de 9. Però és que després està la Vella de Valls, que és una colla que és tan impredictible amb el que pot fer, que és impressionant. Vull dir, és una colla que no t'ho esperes i patapam, allí són. Són com els camaleons, que no te'ls esperes i ja sé qui són, tu. És que són impressionants. És per treure's el barret amb aquesta colla. Bueno, sí que és veritat que venen de la Nova Atenes, que sí, van tindre algun ensurt. Amb el 4. Potser també venen condicionats. No sé en quin estat estan de tronc. Són castells molt difícils, també, no ho sé, també si s'ha condicionat algú aquesta caiguda. Ja ho veuen, són les previsions que podem fer de cara a aquesta diada de la Fira de Santa Teresa del Vendrell, que és aquest diumenge que ve al migdia, i que en principi sembla, pel que es coneix de l'activitat de les colles, dels assajos, i pel que ens diuen aquí els nostres convidats, que recullen testimonis de les colles convidades, que pot haver-hi castells de gamma extra, probablement en forma de 5 de 9 de la jove, probablement en forma de pilar de 8 de la colla joves Xiquets de Valls. Ràdio Ciutat de Castells, en conversa amb el president dels Xiquets del Serrallo, Lluís Montfort, i amb el cap de colla dels nens del Vendrell, Jordi Rissa. Tornem ara mateix.
Els castells ens agraden i ens emocionen, però saps quanta energia acumula un 3 de 10 amb folre i manilles? O que un algoritme pot estimar quin és el castell més difícil? I que una catedral gòtica i un castell tenen elements arquitectònics en comú? Amb el projecte Castells de Ciència de la Universitat Rovira i Virgili, aprendràs moltes curiositats científiques sobre els castells. Descobreix-les a castellsdeciència.urb.cat. Superem ja els 20 minuts de programa amb Lluís Montfort i Jordi Rissa. Jordi Rissa, cap de colla dels Nens del Vendrell, Lluís Montfort, president dels Xiquets del Serrallo. I ha quedat clar, la diada de la Fira de Santa Teresa del Vendrell és element destacat de l'agenda del cap de setmana que ve. Clar, Jordi Rissa, què hem de saber de la diada? A quina hora convé ser a plaça, per exemple? Jo convidaria que estiguéssiu una miqueta abans. No crec que passi el de l'any passat. A veure, us explico. Hi ha protocol de cercavila de fira, surten els elements de cultura popular del Vendrell. Aquest any el que hem fet és desdoblar els grups. Els infantils surten en un moment i els adults en un altre, i l'hem adelantat. Llavors, la previsió és que a la una en punt estiguem tirant el primer castell als Nens del Vendrell. Hem de dir, pels qui no són habituals a la plaça Vella al Vendrell per Santa Teresa, que es produeix sovint que a la una en punt just comencen no l'actuació castellera, sinó els versots dels diables, i que ha hagut algun any que déu-n'hi-do el que el retard. Sí, l'any passat va ser escandalós de 37 minuts. Al final és el que diem, s'apunten baix nous, surten per Santa Anna, després volen sortir per Fira. Jo crec que aquest any l'Ajuntament del Vendrell ha fet tots els esforços possibles per poder començar en punt, adelantant aquesta mitja horeta, i al final ho hem parlat amb Diables, ho hem parlat amb Seguici, amb Cercavila, amb tothom, i volem començar en punt. A la una en punt. El que no es pot fer és demanar a la resta d'elements del Seguici, amb una festa tan assenyalada com la Fira, que és que no surtin, clar. No, però sé que tenim un pacte, que això potser la gent no ho sap, a Festa Major, a Santa Anna, als castells, és quan toca. És un element més del Seguici, i quan ha acabat de ballar tothom, ballem nosaltres, fem els castells nosaltres. Això està protocolitzat i és així. Per Fira no. Per Fira hi ha uns horaris que s'han de complir, i el que no pot ser és que anem retrasant 5 minuts, 2 minuts, perquè al final els castells no comencen a l'hora. O sigui, a Santa Anna és quan toca, però per Fira hi ha uns horaris establerts. O sigui, començarem a la una. Sí, jo estic convençut. O sigui, ho saben, saben el castell de què sortirem, tothom ho sap. Per tant, si tothom anem a la mateixa direcció, remem tots junts, estic convençut que a la una, castells. Lluís Montfort, ves prenent nota, eh? A la una, eh? Bueno, jo entraré en moto per aparcar... I arribar abans de la una, perquè... Arribar abans de la una, agafar un bon lloc, bueno, que això és impossible, amb aquestes passes que hi ha tanta gent i escolta... Però és el que dèiem, eh? La plaça Vella del Vendrell, estiguis on t'estiguis, veuràs bé els castells. Sí, sí, sí. És... I ara sense plataners, que es van posar malalts... Doncs... Curiosament... doncs intentarem ser-hi d'hora i que si a la una... A la una fiquen els segons. Els segons ja pugen, doncs faran un protocol a la Tarragonina. Va, Lluís Montfort, dissabte, diada dels castellers de Lleida, és a les 6, i sereu amb els castellers de Lleida, els Tirallongues de Manresa, que el cap de setmana passat estrenaven el 4 de 8, poca broma, els castellers del Pallars, colla del Pirineu, que està bé observar-la de prop, per veure com això dels castells al Pirineu va creixent. Què anem d'esperar dels Xiquets del Serrallo a Lleida? Bé, suposo que entre avui i divendres sortirà tot el que haguem de fer, però bueno, suposo que castells bàsics de 7, 3, 4 de 7, i no ho sé si el 5 de 7 arribaria. Per tot dependrà de la gent que ens acompanyi. I ja acabeu. I acabem. Acabada la temporada. Acabem la temporada, sí, sí. T'haurà quedar actes socials... Sí, llavors passarem... Sí, coses. Perquè bueno, també aquest any estem dins del 35è aniversari, que farem... Anirem fent actes, però variats durant el mes de... Finals d'octubre i novembre anirem fent actes. Evidentment, Santa Teresa del Vendrell és centre d'atenció, l'actuació de Lleida que hem comentat, però hi ha altres diades...
destacar, per exemple, dijous, que és el dia del Pilar, que és festa, diada dels castellers, diada de castelleres a Bellprat, amb les joves de Valls i els xicots de Vilafranca, castells de dones, s'homenatge Nativitat Llarza, que és la primera dona que va ser alcaldessa en aquest país. I ja fa uns quants anys que hi van les colles i fan castells femenins. Dijous, atenció a l'actuació dels Minyons de Terrassa Caldes de Montbui. És una de les cites interessants d'aquest dijous, aquest dia del Pilar. Ja de cara al dissabte a la tarda, de totes les moltes actuacions que hi ha, triem la diada dels castellers de Sant Pere i Sant Pau, que, atenció, canvia d'emplaçament, no es fa al Pla de la Seu, es fa a la plaça del Rei per les obres, i seran els anfitrions, i serà la Colla Vella, i seran també els xicots de Vilafranca. Diumenge, els castellers de Vilafranca seran a Montserrat, els xiquets de Tarragona i els xiquets de Reus. Diumenge també seran al Cuber. Veurem com evolucionen els xiquets de Tarragona, que se'ls va acostant la Diada de Tots Sants, que és el pic del seu final de temporada, i veurem també els xiquets de Reus com estan després de la Diada del Mercadal de dissabte. Això serà diumenge al Cuber. Són apunts per un cap de setmana que serà el previ a la Diada de Sant Úrsula el diumenge 22. Aquesta, però, ja serà una altra història de la que en parlarem la setmana que ve. Jordi Rissa, moltes gràcies. A vosaltres. Molta sort en aquesta Diada del Vendrell. Que pugueu fer aquesta actuació que anunciaves. Repeteix-la. 4-8, Torre 7, 7-7. Supercontents, si descarreguem tot. A buscar el tot descarregat amb aquests tres castells i a buscar també començar la 1 en punt. Exacte. Gràcies per haver acceptat la nostra invitació i molta sort i fins a una altra. I Lluís Montfort, també moltes gràcies, que vagi bé Lleida, i jo diria que ja es pot dir felicitats per la temporada dels xiquets del Serrallo, perquè la impressió que heu donat és de que hi ha substància, no sé com dir-ho. Moltes gràcies. Que ja s'ha sembrat de cara a la temporada que ve, i la sensació que dona vistes a fora és que s'estan fent les coses bé els xiquets del Serrallo. Gràcies i que vagi bé, Lleida. Tanquem programa, repassant l'agenda. Ara ja podeu deduir de quines coses probablement parlarem la setmana que ve. Haurem viscut Santa Teresa i estarem a una setmana de la Diada de Santa Úrsula. Gràcies per escoltar-nos. Tornem la setmana que ve. Adéu-siau.